de la ponència, que és el Vicent Arc, que és el tècnic del Banc de Terres de Baix Camp, servei públic, gratuït, que ja porteu gairebé 2 anys des que va començar i a la pràctica no m'he vingut. Doncs res, el que porta era més. Resultat de tot el programa que tenim a cada ponència, ja s'hi va explicar tot. L'hem anat seguint, no? I els grups, durant un any com a mínim, anat poc a poc per comarca, donant l'oportunitat a la pagesia, perquè què fa aquest servei públic i gratuït tan bo? Doncs posar en contacte, o sigui, promoure l'arrendament o cessió, no en cas que si hi hagi un acord final, entre gent que vol treballar la terra i la gent que no s'ho pot fer cada. I per tant, tot això és el que està intentant aquest Banc de Terres, que a més, com diu el Preferim, i us explicarem molt més bé, és que també en un moment constantment, això de la recuperació de terres i una mica de dignitat a aquest bon treball de mantenir la terra activa tal com ho veu. Gràcies per aquesta valoració inicial de la feina que estem fent. Bé, doncs, començar per dir, va, un Banc de Terres, què enteneu per un Banc de Terres, què enteneu vosaltres que és un Banc de Terres, que ho dic una mica ella, no? Hi ha moltes maneres de funcionar, no?, un Banc de Terres, que com creieu que hauria de ser un Banc de Terres, que tinc idea que dius una mica per tancar el gel. Va, doncs com que el gel està allà, ja aniré tranquil. Bueno, en aquest cas és un Banc de Terres que surt per una problemàtica, no? Per una situació, i té una manera de funcionar que és el motiu de la xerrada, que us vull explicar. La problemàtica per la que surt el Banc de Terres la coneixeu, no? Sou de la comarca, aneu, a vegades pugeu en un lloc com la Mossada o aquí a Sant Pere, no? I podeu veure tot el camp de Tarragona, no?, com és, i el mosaic que tenim, no? I no sé si us heu anat fixant, no?, any rere any, com van apareixent cada vegada més claves, doncs, de terres enmitjades, no? Terres que abans eren olivers o camps de veianers i que, bueno, que continuen sent, però d'una manera una mica salvatjada, i les avellanes se les menjaran els senglars i les olives, doncs, i això és fruit d'una problemàtica que va molt més enllà del Banc de Terres. Us vull transmetre que el Banc de Terres és una eina, com ha dit la Carme, per fer contacte al pagès, o sigui, el pagès que busca la terra, el propietari que ja no la pot. Però, i ara els hem posat perquè justament el Baix Camp és una de les comarques de Catalunya amb més falta de relleu agrari, amb més terres en procés d'abandonament. Carai, no era una comarca agrícola i amb una agricultura potent, no? Que ho ha sigut, no tenim bones terres. Per què ens està passant això? I és, bueno, suposo que d'aquí de l'entre del públic, doncs, persones que han tingut l'ofici de pagès tota la vida, no? I us voldria preguntar... Vam haver d'escapar tot, perquè no jo vull acabar amb la idea. Un mapa de dalt que hem d'entendre. Vull dir que per molt que muntem el Banc de Terres, no hem d'oblidar que el problema de base, d'origen, segueix sent. Vull dir que farem la modesta aportació de posar en contacte gent que és valenta, que n'hi ha, que és valenta per desitjar ser pagès o pagesa, amb gent que potser està una mica decepcionada, no?, de l'ofici. No, gent gran que ha plegat. Que ha plegat, que els seus fills, perquè el que ens ha de preguntar aquests corregers, què els heu dit als vostres fills? El cas de dues filles, jo tinc dues filles, que ja no hi faig. Però també tinc nets i el que és jo,
fos un pare, no se li diria, però si ets un pare que no és ell, no li diré vino la terra, no. Perquè no ho veig massa clar. No, tenim massa problemes aquí. No, però no, no és el problema, si li dius o no li dius, no sé, ho convences. És un preu. Això al castell, aquí a la selva, ja fan els supermenys, clar. El preu, llavors, a €1,45, anem com no sé quants anys enrere, llavors quin jove vol ser 50 anys enrere. O sigui, abans, per posar un exemple... No, no, anem d'on tirem a terra, jo ojalà sortigués força gent. Inclús us acollaria, Unió de Petior, parlo com a representant d'Unió de Petior. Aquests dos xicots també són de l'Unió de Petior, d'aquí a la selva. Nosaltres us acollaríem, o que pogués ser amb tot. A més a més, els terres, si se'l condona, moltes són a olivers. Però l'oliver també es voten tiforres. Ja ho sabem. Ja ho sabem. El curiós és que... És que... Si tenim aquesta idea que ningú vol ocupar-se de la terra... No, sí que s'ho ocuparien. Sí que s'ho ocuparien. Però hi hauria d'haver unes condicions mínimes. És que no hi ha ni mínimes. Si un moment no t'escrigui, si després farem un condenat... No, a mi m'agrada, la participació, però... Sí, sí, sí. Però ara... No, que no diguis... Si no, que deixo més participació, que deixi no us... Ja la provoco, ho hem fet responsable, però... Després ara... Ara xerrem una estoneta més... Jo, bueno... Evidentment tenim aquesta problemàtica, no? I aquest és el pa de cada dia, de la meva feina. És picar pedra. La feina que faig és picar pedra. Picar pedra rostida i pedra dura. Trobem, hi ha molts obstacles. No obstant, alguna cosa estem fent. Alguna cosa estem fent. O sigui, per què insistir tant en l'agricultura, no? Us vull fer una mica 4 cèntims de processos, així és una mica antitípic, no? Vull dir, és una mica com en general, això que veieu aquí, eh? Vull dir, cas per cas, cada poble, passen tant aquestes coses, no? Però trobem que amb aquesta realitat de l'abandonament de les terres, que escarbant al darrere trobem el preu, escarbant al darrere el preu trobem l'entrada de la Unió Europea i al mercat mundial, perquè van ser guanyant una vida i després competint amb tothom, doncs, competint amb grans mecanitzacions com hi ha a Califòrnia o competint amb salaris superbaixos com hi ha a Turquia, doncs és difícil que el nostre entremig tiri endavant, no? Però, vull dir, per què hem de competir amb tot això, no? Vull dir, ho deixo aquí, eh? No desenvolupo més. Això ja és el treball de fons, no? Bueno, sí com sigui, si s'abandonen les terres, es perden llocs de treball al territori. Els pobles no s'han fet en llocs perquè hi hagi bones comunicacions o molta indústria. Els pobles que tenim, petitons, s'han fet en llocs on hi havia unes terres que es podien cultivar i la base de l'economia dels pobles és l'agricultura. Es perden llocs de treball i la gent que fa d'anar a treballar a fora, al polígon, tornen al poble a dormir, el supermercat i les coses es troben als pobles més grans o a la ciutat, hi ha els pobles petits, això els pobles més petits, hi ha una pèrdua de serveis, no? De botigues, abans hi havia la perruqueria, també, hi havia el bar, tot això, es va anant quedant sota mínims, no? El jovent, doncs, si no troba serveis, tampoc s'hi sent tan còmode, no? En viure-hi. I això provoca que els pobles que queden els més vells, doncs, estan allà tota la vida, estan bé, estan molt bé per ells, però tornem al cap del carrer. O sigui, només queda la població bé, perquè sap tot això, qui portarà endavant les terres, no? També hi ha altres conseqüències. Si s'abandonen les terres, hi ha una conseqüència ambiental, no? Sobre el paisatge, el paisatge es va descuidar. O sigui, no és el mateix un bosc madur que funciona sol que un cultiu que està acostumat a funcionar per la mà dels éssers humans, no? Perquè deixem de portar, passen coses, com hi ha res d'incendi i el mutjà, ja ho sabem tots. Aquest moment del risc d'incendi doncs és un perill, també, pels pobles. També ambientalment hauríem de comentar que moure's tant un dia avall provoca més dependència del combustible i això encara ajuda
més al canvi climàtic, no? I és una manera, doncs, que dius, ostres, me'n vaig a viure al poble, no? Alguns dies rurals, vas pensar, me'n vaig a viure al poble i si seré més ecològic, però si has d'anar a treballar a la ciutat, potser no que estiguessis a la ciutat. Si vas al poble, seria per treballar-hi, no? Des d'un punt de vista ambiental. En fi, tot això li diria el cercle viciós de l'abandonament rural. En pobles grans com la Selva això no passa, perquè és gran i hi ha prou serveis i hi ha prou d'això, no? Però aquesta part ambiental, doncs, el paisatge d'Espleta, també la podríem trobar sobretot de cara a el que és de la Riera cap a... què és el que volem promoure? Volem promoure un cercle virtuós, no? De desenvolupament rural endògen. Endògen què vol dir? Vol dir generar a partir dels recursos que tenim. No esperant que vingui la gran inversió de fora, que ens digui com ho hem de fer, sinó a partir del que tenim als pobles, que és terra. Terra, el banc de terres és una aportació a augmentar l'activitat de terra en l'infraestat. Una aportació modesta, eh? Per això he començat la xerrada explicant-vos això. Perquè no n'hi ha prou amb el banc de terres, perquè ara parlen d'aquesta situació. Llavors, si aconseguim, entre totes les eines que tenim, augmentar aquesta activitat de terra en l'infraestat, estem també provocant altres coses interessants, no? Com per exemple, que tornin a haver llocs de treball al territori, que es fixi també al territori, que en això vull fer incís en que bastants dels usuaris que vam buscar terra són jovent amb ganes de fer produccions de qualitat i distribucions de proximitat, no? Llavors, que vinguin a fer això, es queden a viure als pobles, ajuda, que s'atreveix a muntar la botigueta o el bar, el que hem dit abans, i tingui més èxit, no? I augmenti també la demografia, no? I puguin sostenir serveis com escoles, no? Hi ha pobles que les escoles pensen en fill, no? Pobles de 400, 500 habitants, o menys, no? O sigui, inclús hi ha pobles de la comarca, 200 habitants, que tenen una escola i estan així pensant en fill, no? Cada dos anys. Això, aquest augment demogràfic, també ajuda a que augmenti també l'activitat agrària i la manera forestal, perquè si un poble és sostenible socialment, o sigui, que podem, per exemple, criar fills tranquil·lament i que doncs, es pot tenir una vida social animadeta i tal, ajuda a que vingui més gent també i que potser es dedicaran a l'agricultura. I què s'obté d'aquesta activitat? S'obtenen productes molts cops de qualitat, no? Ja tenim D.O.s, com molts bé sabeu, no? De la Vellana, de la Ciurana, no? De l'Oli, hi ha la Patata de la Zegal, i tenim un altre filó molt gran de producte de qualitat, que és l'ecològic, no? I ja n'hi ha molt d'aquests moments que hem de fer una producció ecològica, perquè és la manera de diferenciar el producte, no? Com ecològic és el cognom que aporten els productes perquè se'ls escoltin els consumidors que estan disposats a entendre que darrere d'aquest producte hi ha una feinada i que això s'ha de repercutir en el preu, no? Molts cops, si no porta aquest cognom, és difícil de trobar els consumidors que ho reconeguin, la feinada, que també la té, el preu convencional, no? És per una qüestió així i també ajuda, doncs, a mantenir l'ecosistema una mica més sa. Entre això i el consum local, el quilòmetre zero, no trobem que sigui ecològic, però també hi ha molta... O sigui, pot ser ecològic i de consum local, el quilòmetre zero, o no ser-ho, també hi ha molta sensibilitat, o s'està creixent aquesta sensibilitat de cara al consumidor per consumir les coses que estan fetes a prop, no? Estan fetes al teu país o al teu comarca, inclús, no? O al teu poble. Però una altra cosa que no ens hem d'oblidar és la biomassa, no? El bosc ha crescut una pinera de pilany a partir del que s'ha anat abandonant. Abans eren vinyes, fa 100 anys, després igual han sigut avellaners i ara hi ha tot un munt de serrets plens de pilany que, bueno, potser està bé que sigui bosc i que funcioni, però la pinera de pilany és molt altament inflamable i molt pobra en biodiversitat, no? I molt poc generadora de sòl, d'humus. L'humus és la base de matèria orgànica.
gent molt poca, la pinada de Piblanc, perquè si passava el sol s'asseca i no acaba de fer el procés. Però si aneu a sota d'un alzinar i mireu de rascar, veureu, o un garrofer, no? Sota d'un garrofer, és un cultiu, i també crea molt de humus. Per tant, per anar ajudant amb aquesta evolució, convé treure una mica de pi perquè es faci més grossa l'alzina. No? I això és gestionar també i això es pot fer doncs, obtenir un recurs que és el combustible, no? que s'hauria de fer servir doncs, per les calderes dels pobles per tenir més independència del gasoli, que és un combustible fòssil que comprem a Aràbia Saudita, etc., països que es munten unes guerres perquè nosaltres doncs, diguem això. No? Tenim almenys una part del consum, podríem fer servir tota la biomassa, que si no la fem servir potser un dia es crema sola. O ajudada. No? Sí. Tota aquesta gestió pot contribuir a millorar el paisatge agrari. No? El paisatge agrari més equilibrat, que més funcional, és el mosaic. És una mica de bosc, una mica de cultiu, i el cultiu frena el foc i el bosc frena les plagues. Llavors, un al costat de l'altre, un dedicat, s'entén bé. No? Tots aquests productes i aquest paisatge ben cuidat també ajuden a una altra cosa que estan donant rentes als pobles, no? Que és el turisme rural i producte gastronòmic local, tot això doncs, també es veu reforçat per aquest cercle virtuós que es vol promoure. No? I tot plegat, consumir localment i doncs, provoca també i relocalitzar llocs de treball provoca també mitigar el canvi climàtic, no? Ajudar a la terra. Sobretot, vull fer un incís aquí del canvi climàtic, que és un tema que és important, que ens està provocant sequies, ara que aquesta primavera no podem dir. No ens podem queixar. Però fusta. No diguis molt. Però venim de passar set. Venim de passar set i encara no. Venim de passar set i encara no. Llavors, això... Volia comentar que s'està coneixent una manera d'agafar tota l'esporga d'una pineda o tota l'esporga de la llanera, tota l'esporga de l'olivera i cremar-la d'una forma controlada per fer carbó. Un carbó que després, quan l'apagues amb aigua de cop, s'omple de pols de porositat. Després això ho sucres bé amb alguna cosa que porti xitxa orgànica, ho tires al compost, ho guardes amb un animal, o ho sucres amb algun ferment orgànic, i allò es carrega. És com una mena d'esponja que ho absorbeix tot. Ho tires al terra i ho dura 2.000 anys. Que ho tens allà a terra fent-te d'esponja, guardant-te els microorganismes, els minerals, tot això, no? I a més, què estem fent? Durant aquests 2.000 anys tenim un carboni, que era el que estava, el carbó, que l'arbre l'ha recollit de l'atmosfera i l'estem deixant allà a terra i com en comptes de tornar-lo a l'atmosfera. Llavors estem refredant la terra, estem agafant carbó i deixant allà a terra, a més de regenerar la fertilitat del sol. No? Bueno, coses d'aquestes estan molt en boga a la comarca. Hi ha tot un moviment d'agricultura regenerativa doncs, que es planteja aquestes coses i està molt dinàmic, molt actiu. No? I alguns d'aquests doncs, venen al Banc de Terres a buscar terres i també venen pagesos de, bueno, convencional, de cooperativa doncs, o algun jovent que ha sigut descendent, no? que ha agradat la terra i continua fent com sempre i en busca més. No? Bàsicament hi ha dos camins per guanyar-se la vida actualment tal com estan les coses, si no canvia tot. No? Un és agafar moltes terres, o sigui, si el meu besavi amb 5 o 6 hectàrees mantenia tota la família, doncs ara necessites 15 o 20.
per fer això. O 30, per viure més vulgarment, no? Un és agafar i concentrar més terres pels pagesos, no? Això voldrà dir que hi haurà menys pagesos perquè necessitarà més terres i ja s'està fent. Doncs, no? L'altre és el pot petit i l'obra. Amb menys terra, però incidir molt en la comercialització, en l'elaboració, en fer valdre el teu producte. Això són uns camins que estan agafant i que són els que funcionen per mantenir pagesos al territori. Llavors, ara entrem una mica, si voleu, en com funciona. Tenim unes... O sigui, nosaltres entrevistem, clar, recupero una mica la pregunta d'abans. Com funciona el banc de terres? Hi ha bancs de terres que fan directament d'intermediari amb totes les garanties de, que vol dir que el banc de terres agafa el propietari i li lloga la terra i aquesta terra mateix la lloga després al banc de terres amb un altre, amb un pagès. Llavors el risc de que aquest pagès pagui o no pagui o faci que ho faci malament la té el banc de terres i el propietari no. I d'aquesta manera doncs, ja n'hi han hagut alguns intents i no ha acabat de funcionar. N'han hagut en molts llocs. Hi ha una qüestió, és que el propietari, molt sovint, pensa que l'enredarà, que s'ho quedarà al suïcidi a l'equip del Consell Comarcal. Això, ara aquest se quedarà a la meva terra i l'explotaran i s'atrauran ells el benefici i jo en tindré, i aquest és explicat, en realitat. En molts casos surten coses així, no tothom, cadascú és un món, cadascú és diferent. Jo no puc generalitzar ni vull, seria una mentida generalitzar, però passen aquestes coses. No? I en aquest cas, també per incapacitat, perquè no podem anar a un centre comarcal i agafant totes les terres i arriscant-nos del qual, ho hem fet d'una altra manera i crec que està funcionant. La manera és que nosaltres només fem de mediadors, posem en contacte, però només això, després donem garanties. Ja us ho explicaré, les garanties de que si hi ha algun problema en aquesta relació, mediar, perquè els problemes es solucionen. I ja d'entrada els intentem detectar d'inici, no? que ja us incidiré una mica més. Per això agafem i entrevistem el propietari i el pagès, per separar. I li fem passar un qüestionari en què al propietari preguntem coses de la terra, les característiques econòmiques, si té aigua, si no en té, la superfície que tingui, quins cultius hi ha, el tipus de terra que hi ha, tot això. I també preguntem sobre la seva voluntat. Això també és una cosa que és molt important de cara que funcioni, m'estic donant en compte que és així, el respectar la voluntat del propietari que vol fer, no? Perquè hi ha també la percepció, ostres, el banc de terra, aquí, el banc de terra, faran el que ells voldran i ja ho serà meva. I hi ha també aquest sentiment de pego, no sé com diu català, a la terra, no? De, ostres, hi he dedicat tantes hores, tanta suor aquí, com per veure ara que fan el que volen i m'ho deixen com no ho voldria, no? Per això som molt curosos en detectar què és el que voldria aquest propietari. Clar, què és el que voldria i què és el que es pot fer també, perquè a veure, el propietari pot dir que vol arrendar la terra per 1.000 euros i està abandonada i diria, home, ho podem intentar, però no te la llogarà ningú. També és la meva feina una mica posar aquestes referències, el que és possible de tot, no? Però sí que fem en aquest apartat, que ara no ho veieu, li preguntem quin tipus de... O sigui, quin flas, quants anys has tenit posat a cedir aquesta terra i doncs, quin tipus de contracte està buscant, no? Si és un arrendament, si és una parceria, si és una cessió. Després entrarem una mica més en profunditat en aquest tipus de contracte. I al pagès li preguntem una mica el seu currículum. Quina experiència té, quants anys d'experiència té, amb quins cultius, quina formació té relacionada amb l'agricultura i altres experiències laborals que vulguin estar. Si és fontaner, doncs que no pot posar, perquè és igual un propietari, o si és fontaner, sabrà col·locar bé el rec. I si és electricista, sabrà aixafar l'electro.
Bé, en PIB tenim. Aquestes dades les ingressem a la matriu del Banc de Terres i després què hem fet? Després fem una promoció que es fa al Munt de Sola a través d'una pàgina web que també us ensenyaré. Vale? La pàgina web és aquesta, ja us ho ensenyo ara, per no quedar amb el dubte de quan vaig. Aquí tenim una pàgina web. Ai, doncs no la tenim. La tinc jo aquí, però no se'n veu. Ara... Com ho he de fer, això? La presentació de la... L'he de tancar. Ja, l'he de tancar. Ja, l'he de tancar, però no... No se m'està... No se m'està carregant. Escape, no? Ah, escolta, us l'ensenyaré al final, ja està. Ah, al final us l'ensenyo. Oh, bé. Al final de la en resum, aquesta pàgina web és com un club privat. La gent a fora, per fora, una vegada que no està que no endreçat, que no passa per aquelles entrevistes que hem dit abans, no? Bueno, veu això amb molt menys detall, que es veu aquí, no? No pot ni... Si veu un mapa del Baix Camp molt general, hi ha uns quants puntets per saber que hi ha terres més o menys per quina zona. Però no hi pot arribar, perquè amb el detall que es veu no s'hi pot arribar. És una manera de protegir la mica de seguretat, perquè no hi ha qualsevol a saber que ja està abandonada. I per entrar al detall i veure tota aquella informació que hem demanat al propietari sobre la terra, doncs ha d'estar l'ús. Ha de tenir un usuari i una contrasenya, i introduir-la i ja està. Per tenir aquest usuari i aquest contrasenya, ha de passar per l'entrevista. Aquí poden... Usuaris són tant els pagesos com els propietaris i poden ser actius buscant l'altra contrapart, tant els uns com els altres. En PIB es troba i se'n comunica, tot això us explicaré els detalls després en la pàgina web. Apareix en escena i us poso en contacte, fem una cita, un dia es coneixen sobre la terra i llavors és quan es fa les negociacions. En aquell moment la funció del tècnic és, per un costat, demanar les condicions i preus de referència, una mica en funció de l'ús i costum, doncs mira, perquè per aquest tipus de terra, si estem parlant d'un arrendament, doncs es paguen 400, 500 euros, 300 per hectàrea, no? El que vull dir, segons... O 200, depèn de la terra, no? Cada 5 anys. No, per hectàrea hi ha, en alguns llocs, no? Si la terra està en funcionament. Si la terra no està en funcionament, no es pot fer res. No? Aquí està de nou la terra, però el ple funcionament, i tot això que ho té per punt. En aquest cas, el suen ha d'anar molt bé. Llavors, com ho veiem, que és aquest gran, i ho donen amb aquests, doncs se troba que són pagesos de setembre, que m'han acollit una paraula. I llavors allò se'n va de cap treball en dos dies. Molt bé. Gràcies per dir-ho. I llavors aquests homes diuen, per fer el que em fan aquests ja ho faig jo. Molt bé. I gràcies per l'aportació, perquè això me serveix també per parlar. No, és que és així. No, ho sé. I s'aporten tot el que ja no ho fins. Llavors, en aquest cas, com a propietari, m'ha dit, jo no vull que me vinguin els pagesos de setembre. Llavors és quan faig aquesta funció, procurar que els límits i les quedin clars i adequats per dues parts. Mira, el límit és que jo no vull que vinguis només aquí a acollir, vull que mantinguis el camp ben hortat, que l'adobis, que el podis, que... I tot això se posa... O sigui, tots aquests tractes, és que clar, l'altre dirà, ui, doncs no, jo per aquest camp no t'hi puc fer tota aquesta feina. Doncs ja vindrà un altre. A vegades, o sigui, per fer una cita no vol dir que t'hagis de casar, no? Si no convé, doncs no convé. Però el que procuro jo, i si no surt, perquè a vegades no surt, perquè a vegades al principi doncs volem quedar una mica bé, no? Doncs ja faig d'abogat el diàleg. Escolta, pensa què et podria...
quin, o sigui, què et podria fer aquesta persona que te pogués disgustar? Pensem-ho ara. Pensem-ho ara, perquè així podem trobar les solucions, posar-les per escrit en aquest contracte i ja sabem quin és el ball. I si no, i si no volem aquest ball, doncs busquem una altra parella de ball. Ja està. Tot això ha de quedar clar, perquè nosaltres el que volem és que els contractes durin. Durin. No fer anar fent i després. Volem que hi hagi contractes, tant de bo durin tota la vida, tant de bo estiguin tan contents tots dos, que allí si criï un regès, que si es duri. I l'altre, o no, perquè potser el propietari diu, jo vull només 15 anys, perquè després igual el meu net ve al darrere i s'hi vol dedicar. Doncs, bueno, per això preguntem el plaç. I en funció d'això van les inversions. Dius, a veure, vale, no vols tenir la carta per si el net, no? 15 anys. Molt bé, doncs què podem fer? Una plantació de avellaners? Bueno, potser sí, perquè mira, en 6-7 anys m'estaran en producció i en tindré 6-7 més per que doni el rendiment. He de donar més parts, eh, si s'han de fer plantació. 15 és justet, és el mínim que la gent accepta. Per anar bé, 20. Per anar bé. No, però bueno, si... Jo, és la meva opinió. No, sí, i també la meva, eh. També la meva, però s'ha de... Jo, si he de contentar les dues parts. No jo. O sigui, vol un contracte en els que els dos puguin arribar a estar contents, perquè si no hi ha... Em sembla molt bé com propietari. Eh? Perquè tu li plantes, i te van estar al cogeu, ja ho té ell. No sé. Clar, depèn, però també depèn de com sigui el tracte, no? Sí. Una miqueta de cosa per afegir més, no? Per sí. No, per resultar. I ara m'he trobat dos casos, el Rio Grande, els nois s'hi han fotut molt empuja, i el primer any i el segon, doncs encara un any ja no guanyes, els hi ha fotut, guanyes anys d'euro, se li ha fotut un hormòs així, amb un, perquè pugui tirar endavant, inclús si deixo l'autovisadora, això quasi que no es fa ni per un fill. Si hagués l'altre dia li vaig dir, escolta, posa-ho la llenya, ja, home, hosti, i tant. A més, se posen en finques que són més aviat velles. Ja les han deixat perquè ja no puc més. Ells s'hi han fotut amb ganes, perquè ja veus que tenien ajudes aquí i allà. I ara guanya el rei. Tant un com l'altre. Han fet tots dos el mateix. Han fet les rames, els hi han anat al mig, i ara tenen un tall i el menci. Però el ganader s'hi tira d'aigua.
Llavors, quins contractes? Es pot rescindir, es pot rescindir. Sí. El que es pot rescindir, ara parlem com i quan i a què es pot rescindir, qui pot rescindir. És una mica això en funció dels tipus de contracte de fer, no? He posat aquí les quatre grans famílies, tot i que n'hi entrarien també d'altres que no tenim aquí, que són els més estranys, que són l'arrendament, la parceria, la cessió i la masoveria. D'aquests n'hi ha tres, que són l'arrendament, la parceria i la masoveria, que estan regulats per la llei d'arrendaments catalana i per tant tenen unes condicions inherents molt desenvolupades, no? I tenen una... com dir, són els més blindats, i ara ho desplegaré. I la cessió ve d'una altra família jurídica i potser és el més senzillet, més versàtil, vull dir que es pot muntar una mica més a conveniència de les dues parts, però també desprotegeix més el pagès, no? A veure, depèn de com es fa, ja no us ho explicaré. L'arrendament es dona quan hi ha una quantitat fixa de contraprestació que dona el pagès al propietari. Una quantitat fixa, sigui en diners o sigui en espècies. Tant és un arrendament pagat a 5 euros a l'any per hectàrea com és un arrendament pagat a 50 litres d'oli o 2 o 4 sacs de veïns per hectàrea. O sigui, l'una i l'altra són arrendaments. Pot ser en espècies perquè és fixa. La parceria, que aquí la Selva es fa molt, que és el que es deia el mitger i altres tipus que hi ha, està molt desenvolupat, està francament en recessió a quasi tota la comarca excepte a les Selves. A les Selves es porta bastant, la seria. És quan a la contrapart és un tant per cent de la propietat. És a dir, els mitgers tenen una mitja... Es fa molt el terç perquè també ha baixat la rendibilitat. I algun propietari paga aigües, paga el bon, paga el parc. Sí, sí. Total, no en tinc ni una cosa. Sí. O sigui, una mica van relacionar així. Sí, però ja se va entendre. Això dona ja perquè no hi ha gent que no pugui que fa la terra i de comptar el portis. Ara, clar, tu t'has de pagar el portis que has de l'aigua. Clar. Per exemple, en els mitgers es fa... Jo en conec un que se li va agrepar la compra i va dir-li per aquest ramo. Home, si tens tot el que hi ha dut, és tot per tu. En els mitgers, per exemple, van al 50 i 50%. Normalment es dona quan es fa una inversió de plantació, la plantació la fa el propietari, o sigui, paga el plantador propietari i el pagès paga amb les seves hores els 6 o 7 anys d'estar allí mantenint-ho sense treure l'aliment. I normalment les despeses són a mitges sempre, a mitges de bono, a mitges d'aigua, a mitges de tot. Amb altres que són menys d'un 50%, doncs és que el propietari no hi participa tant, no hi posa tant de la seva part. No paga tot, eh? No paga tot, és perquè m'ho vull. T'ho paguen tot? Què ho pagues? L'aigua, la bono, l'insecticida... T'ho paguen tot, i quin percentatge de tira? Mitges. 50%. Collons, quina sort has tingut. N'hi ha que és així, ja és el que n'hi ha que és així, és el que els versos, per la tuta. Jo em vaig deixar una partida gran o un mes, que m'ho donaven tot per mi, m'apagava l'aigua i em vaig dir, dos anys que he volgut de donar tot a fer, no sortien uns com. El liberal, plena producció, amb un marge. Els números... Tot materialitzat, no penses en dir amb la rosqueta, màquina, tot de pastilla. Els números a vegades se'n van molt volent tenir l'efecció així tan controlada com si fos això. A vegades volem tenir tant com si fos això així. No, no, no. Que ho hem fet bé. Que ho hem fet bé i gasto de piscina. Que allò... Després no sé... No sols això, eh? Però això... Ara estic fent entrevistes i
amb gent preguntant els gastos i hòstia, s'ha vist en minerals en... És que avui són minerals, s'ha de... i no ho sembla, eh? No la... s'han d'analitzar molt els factors de producció, s'ha d'analitzar molt per què fer les coses i si convé, i si tot el que te puguis estalviar de posar-hi coses que no són necessàries. No hi ha algun demanar, així hem anat a posar un lloc al vellador, també hi ha molt davant, que et diuen, no, les petites produccions, no, aquí, això que dic jo, es tractava de 800 o 1.000. No és el 100, ni 200, ni... Ja, ja. 800 o 1.000, no em deixa. Jo per pelar. I pelar, jo per pelar. Sí. Tot el que m'he dit, i tot... No surten els números, o sigui, aquí ja us dic, tot això, no són figues d'un altre paner, però no m'hi cap amb aquesta... O sigui, estar relacionat és molt important, eh? I per això us dono una mica de canxa, perquè s'ha de saber tot això, s'ha de saber, hem de ser realistes, hem de ser realistes. El que passa és que desplegar tot això és feinada que també ho tenim en compte. No és just, eh? No penses que jo t'ho dic aquí, va iniciar, perquè no. No, ja, ja. Només t'ho dic jo, la meva filla, el dia que vas marxar, em va anar a dir que us va fotre cura. Perquè la meva filla us va plantar, que és una d'aquestes. Sí. Això és una mica, uns 10 minuts. 10 minuts i ja està, va. Sí. Vinga, si no ho fem. Doncs 10 minuts ara ja us deixaré parlar més, eh? Ara ja, només xerro jo, que tinc moltes coses per dir, que... A veure, la personalitat més o menys l'hem repassat, no? En la personalitat la durada és lliure, mentre que en l'arrendament la durada és mínima 7 anys, per llei. L'arrendament és mínim 7 anys. Tant en l'arrendament com en la parceria, perquè es doni lloc, ha d'estar la terra produint. Si la terra està abandonada, ens hem d'anar a una cessió o a una masoveria. Si hi ha la masoveria, només es dona lloc si hi ha habitatge i obliga el masover a viure. És una obligació i un dret al mateix temps. I tota la resta de cors són bastant lliures. És com la cessió. La cessió es pot muntar de moltes maneres. La cessió és... per millores. La cessió normalment és la que es fa quan la terra està abandonada i la millora és posa-me-la en producció. Posa-me-la en producció i inverteix el que faci falta. Llavors s'ha de correspondre amb la quantitat d'anys en què ho cedim, no? Si tota la inversió la posa el pagès, doncs s'ha de correspondre amb X anys perquè ho puguin utilitzar. Com que la cessió hem dit que es pot resoldre fàcilment, o sigui, un propietari me venga la terra, hi ha una cessió, la cessió s'ha resolt perquè s'ha vengut la terra. Amb l'arrendament, la parceria i la masoveria això no passa. Venc la terra, vale, m'ha comprat la terra, sí, i tens un masover, un arrendador, un parcer, hasta que no s'ha fet el contracte, aquí ho tens. I això va missar, la cessió no. Llavors, per això ho hem de reforçar una mica amb una fórmula que posem de resolució amistosa, que és comptar tota la inversió que ha fet, que ha de ser pactada amb les dues parts, perquè el propietari estic d'acord que allò és així, i llavors, amb uns plaços d'amortització, si són 15 anys, tindrem això entre 15 anys, però 15 anys útils, vull dir, els 5 primers, si és de 20 anys, els 5 primers no els comptem, perquè encara no els podem resolver, els comptem els altres 15, dividim, i llavors si se'n resol el cap de 10, queden 10 per amortitzar, que és el que li paga el propietari, amb aquell pagès, perquè està mai amortitzat. Això és per donar una mica de seguretat perquè aquí pugui fer inversions, perquè si no t'ho diran sí. Qualsevol te fa una inversió aquí, després tu ho veus i jo me quedo amb un problema de baix. No? Hem de procurar això, les dues parts que hi ha molt contentes. I bueno, en fi, què més dir aquí? L'arrendament té aquest rata, això que dèiem de la bomba. En el cas de l'arrendament, les despeses ordinàries van a càrrec del pagès, o sigui, el que és l'aigua, la bono, tot el que sigui del dia a dia va a càrrec del pagès. Les extraordinàries per mantenir la finca en producció van a càrrec del propietari. És com si jo tinc una casa perquè hi visquis i ha d'haver un calentador d'aigua calenta. Si s'espanya el calentador, home, tu no pots fer-ho, també de pagar allò, no? Perquè té la desmagada un calentador. Però em sembla, això seria si te la rent una casa, ai, una finca que és de regadiu i tu me pagues més perquè és de regadiu, si s'espatlla la bomba,
la paga el propietari. Perquè és de regadiu. I de regadiu vol dir que hi ha algun bomba funcionant. Si no hi ha algun bomba funcionant, no és de regadiu. No? Aquest és el càstig. O sigui, allà sempre hi ha molts d'aquests conflictes. Però el que té la raó normalment no és en aquest cas que el pagès que hi ha el propietari que havia arribat. Bueno, passar... en fi, quan hem fet aquest contracte, quan tenim redactat el contracte, l'enviem a les dues parts, s'ho miren, és correcte, el que vam dir, sí, ja ho heu de signar. Si no, doncs ens hem equivocat aquí, tornem a refer, tornem a enviar, fins que tingueu la seguretat que el que estem firmant és el que voleu firmar. Es signa el contracte i es guarda còpia a l'arxiu de la Banc de Terres i, com us he dit abans, és la base per després fer aquesta mediació en cas de conflicte i intento una primera situació. Que em posa molt difícil, em posa molt difícil, perquè hi ha algú que té molta mala llet i ja s'ha encabronat i no com deixar el burro. Però, bueno, hi ha la Junta d'Arbitratge i Mediació, que és un estament de la Generalitat, que si el contracte l'empats amb això, te fa un veredicte, com si fos un jutge, sense costes judicials, en un termini de 6 mesos, un any, que això també s'ha de dir, no és tan ràpid, però tampoc és tan lent, i el que diuen va a missa si el contracte s'ha de transet amb això, ja està. I agafaran el contracte, el mateix que vaig dir jo, però com que no heu triomfat per les bones, doncs serà per les males, ja està. Però d'aquesta manera, tots els contractes queden garantitzats que el que es diu allà es complirà. I també aquí volia comentar que hi ha la intenció, i fem el que podem, i seria tot un tema, de facilitar les coses, acompanyar el pagès novell o el que comença amb la terra i que li falta tot. I ja us dic, desplegar això m'acostaria una altra xerrada que no entenc què és a fer. Continua. Simplement dir que aquests són tots els passos que hem dit, però a vegades també actuem quan ja es coneixen, ja han negociat, ja han arribat a cos, i el que els queda és formalitzar. També se'n pot fer venir en aquest cas, vull dir, ens canvien feines. Tinc una reunió ja directament amb els dos, quins són els acords que heu tingut, i a partir d'aquí comença tot, no? I simplement, per acabar, us volia ensenyar la pàgina web. Ai! Ara tornarem a estar mitjà. Com ho fes? Ah, vale, ja sé. Es diu campviu.cat amb tota la intenció del mig, perquè és una pàgina web que pretén ser la plataforma de contacte del Banc de Terres, però també pretén ser un activador de l'agricultura al camp, és un activador també. Llavors té diversos apartats, això és com es veu la web amb un mòbil, que també te la pots descarregar al mòbil, que això és així. Llavors aquí tens el menú, no? Com que deu veure, hi ha Banc de Terres, Banc de Recursos, Fòrum, Roca, Agenda, ara el que està més actiu és el Banc de Terres. I el Banc de Recursos s'ha d'activar, és una mica la intenció de qui tingui un autocultor, qui tingui un tractor, que el pugui passar, que el pugui deixar a canvi de no sé què, o a canvi d'euros, qui tingui adob, qui tingui... que ho posi, que ho sapiguem i uns pels altres sapiguem els recursos que tenim i es pugui moure, no? Perquè a vegades hi ha molts tractors que no s'amortitzen. Tothom vols tenir un tractor perquè tenir-lo preparat quan ho vulgui, no sé què, però si gasta un mineral i després la terra no li dona, doncs el que comença de nou no cal que comenci gastant-se tot el que l'ha de tenir el seu tractoret, no? Potser pot anar tirant dels tractors que hi ha, no? No és fàcil, i ara no vull extendre-m'hi gaire,
però ja ens trobarem parlant d'això perquè és important. No, ara us vull ensenyar només el banc de terres per il·lustrar com és i ja està, i aquí ho deixarem. Hòstia. Bé, ja he començat també un poc de tard. Sí, per això. No, per això no hem passat de l'any. Llavors, així és com es veu el mapa, no? Llavors, entrem aquí i què passa? No passa res. No passa res perquè no estic robat, no? Només puc veure això, però no puc entrar. Ara, si vaig aquí, a usuaris, m'identifico, i entro, i torno a anar allí, doncs m'he deixat fer més projectes. Ara torno a anar amb aquest mapa, em torno a anar amb aquest mapa i dic, bueno, a veure, vull veure, doncs, aquesta terra aquí a... Què tenim aquí, doncs? Clico aquí i ja és que m'he deixat entrar. Tenim 4 hectàrees. Aquí ho podria veure per satèl·lit, hi ha el detall, com arribar. Aquí veig que és de secar, que és pedregós, que són totes aquestes parcel·les, que és desnivellat, que no tenen infraestructura, i dius, bueno, però me'n vaig a gravar. Hi ha 4 rufes i 4 oliveres i... Ja, o sigui, es visualitza perquè estan agafades dintre del banc de terres perquè se sàpiga que hi ha moviment, però no estan disponibles. Les que estan disponibles són de l'altre color blau. Clar, les més bones de seguida surten, tant com entren, surten, requereixen més temps, però us dic que aquesta d'aquí me sembla que us trobaré... Tenim això, verdura, que és el que hi ha. Aquesta d'aquí, per exemple, que és de... que no té aigua, no? Hi havia aquest rendiment, portava les botxes. Aquí que us serveix per... fa... termini inferior a 20 anys, està disposat a parlar d'arrendament o de cessió. També el podem posar aquí, aquí prioritza, que és igual. Llavors, si ens interessa... Si ens interessa, fem així, contactar, i llavors aquí posem 4 cites, no? Un dia, hora, que em vagi bé. 4 dies, 4 hores, em vagi bé, però clar, jo amb això me'n vaig amb aquell propietari i dic, bueno, hi ha una persona interessada i podria ser aquest dia o l'altre, i m'ajuda a fer la cita. I si ets propietari, molt bé, és el que anava a dir. No, no, ja estava fluint, no passa res. Si ets propietari, entrem a... I si poden entrar en contacte... Aquí, demanda... Que he demanat com els contactes, que no sé si... I cobreu alguna cosa? Hauríem d'anar a tirar. No, no cobrem res. Si ets propietari... Si ets propietari, vas a demanda de terres i veus totes les persones que hi han demanat terres, no? I la seva experiència.
I després pots entrar a veure, si cliques d'un de Josep Palomar, que té 5 anys d'experiència amb oliveres i 3 de fruita i tal. Aromàtiques. Aromàtiques també, també n'hi ha... Sí, mira, aquest té una experiència aromàtica. Entres a dintre i saps una mica més doncs, la seva l'experiència que té laboral, no? Aquest és biòloga i control de plats, control d'aigües, la formació que té i el seu projecte, que és el que vol fer. No? Llavors, com a propietari, també pots contactar amb aquesta persona que mateix que abans. Curiosament, amb aquest o sigui, la web està funcionant des de fa un parell de mesos. I un dels més actius a dintre de la web són els propietaris. Per contra del que jo pensava, els propietaris són els que estan movent per buscar els presos. A dintre m'està passant això. I m'agradaria explicar-me moltes coses més, però li sé. Una cosa. Si algú vol entrar en contacte amb el servei, bueno, o bé m'ha donat el contacte ara per aquí, o bé al Consell Comarcal, o em truca, o a Can Viu, també trobarà el correu electrònic,